un dels signes històrics que nosaltres portem és l'escut de l'Ordre de la Mercè, que vam rebre en la Fundació el 10 d'agost de 1218, fa 800 anys, i la part de baix la va donar el rei Jaume I, el conqueridor, molt jove en aquell temps, i la part de dalt és l'escut de la Catedral de Barcelona, que la va donar el bisbe d'aquell temps, Berenguer de Palou. Nosaltres ho portem amb molt d'orgull i es troba a tot arreu, en totes parts del món, molta gent troba les quatre barres de Catalunya, d'Aragó, perquè l'han portat l'Ordre de la Mercè.